Els Ateneus Cooperatius són un recurs de l'economia social i cooperativa per donar a conèixer aquesta forma de gestió econòmica i comunitària arreu del territori. És un programa desplegat pel Departament de Treball, en concret per la Direcció General d'Economia Social, Cooperatives, Tercer Sector i Autoempresa, per desplegar totes les línies de visibilització i acompanyament de projectes cooperatius. Doncs, d'entrada, acompanyament a projectes nous. Qui té una idea de negoci i creu que la forma cooperativa pot ser ideal per la seva manera de pensar i organitzar-se, doncs els Ateneus Cooperatius hi trobarà aquest acompanyament. També per la transformació, també en empreses en situació de tancament. També fem molta difusió, amb fires, jornades per difondre aquest model econòmic. I llavors també fem formació per ESO, cicles formatius de grau mig i superior. La valoració d'entrada del recurs d'aquests 2 anys d'Ateneu és molt positiu, sobretot pel que ha servit a nivell d'enxarxament i també sobretot a nivell d'oportunitats, no? D'oportunitats que poden sortir des del propi empoderament de les persones del territori. Hem pogut fer molta feina a nivell de difusió, però també molta feina a nivell d'acompanyament i també de conèixer cooperatives que ja funcionaven al territori i que s'han pogut també conèixer entre elles per establir mecanismes de treball conjunt o simplement conèixer el tipus d'activitat, que a vegades encara que siguin territoris petits, doncs a vegades l'enxarxament és una mica més complex. El primer any del nostre Ateneu vam tenir 1.070 participants en les activitats que vam promoure i d'aquests 1.070 participants vam poder constituir fins a 27 cooperatives i generar uns 54 llocs de treball. En aquest segon any, la feina no ha estat tant a la constitució, sinó a l'acompanyament de projectes. En aquests moments sobrepassem de llarg les 1.200 persones ateses interessades en economia social i solidària, en totes les accions que hem anat movent. Tenim més de 50 expedients oberts de projectes, uns més consolidats, uns que ja s'estan constituint o d'altres que simplement són idees que cal encara desenvolupar, però sí que hi ha més de 50 projectes i a nivell d'insercions doncs, anem amb un percentatge similar al de l'any anterior. Doncs a mi em sembla que hem de continuar fent xarxa, sobretot aquest enxarxament i aquesta part de visibilització molt important de l'economia social i cooperativa, sobretot perquè es tingui en compte com una fórmula, com qualsevol altra, d'empresarialitzar-se. És una fórmula que va estar molt descuidada durant uns anys passats i que sembla que l'hem oblidat en certs sectors quan som un país que té una trajectòria i un recorregut històric molt important a nivell de cooperativisme. A mi em sembla que recuperar aquesta memòria i visibilitzar aquesta economia com una economia real al territori, que a més aporta impacte positiu pel que suposa de gestió democràtica i d'empoderament de les persones, és una mica els reptes que tenim de futur.